Durant el procés de cicatrització d'una ferida, és important cuidar i protegir els marges perilesionals. Per això, s'utilitzaran productes barrera com poden ser les cremes d'òxid de zinc. Aquests productes s'aplicaran en compte al voltant dels marges de la ferida per evitar la maceració provocada per l'exudat de la lesió.